i nosaltres ja... I nosaltres ja ens acostem cap a l'escenari, perquè ja és hora, ja falten 2 minuts per la 1 de la matinada, és l'hora que el Quim Vila avui, amb una part de la salseta del Poble Sec, que estan de gira perquè continuen presentant el seu disc a sucar, que a més la caràtula és allò, un ou ferrat d'aquests ben bons. Sucant, sucant, sí, sí. Sucant, sucant pa sobre el rovell de l'ou. Doncs continueu fent aquestes gires i animant les festes dels pobles, no? Perquè tots, qui més qui menys, Quim, ens hem enamorat, hem crescut amb la salseta del Poble Sec. Molta gent s'ha casat gràcies a la salseta. Sí. I separat també, l'eufòria. Ara havies de treure tu la part negativa. No, però és veritat, això, no? Escolta, com ho tenim d'assajat, això, avui? Està alicatat, ja, eh? Està alicatat i el públic ja té ganes de saltar de la cadira. Ja s'aixequen sense que els digui res, el públic, mira. Ja s'aixequen a ballar. Escolta, doncs... Ja s'aixequen a ballar, el públic. Ja els tenim drets, deixem només que recordi que nosaltres... I ara, d'una manera improvisada, ballaran per aquí el públic, també. Molt bé, ara ballaran. Però escolti, nosaltres tornarem dimarts, recordin que dilluns és festiu, nosaltres farem festa. Dimarts ens acompanyarà la consellera de Justícia, Montserrat Tura, amb qui parlarem de les presons, els Mossos i la seva particular manera de fer política. També ens visitarà el Ricky Rubio, el jugador de bàsquet del DKB Joventut, recuperat ja de la seva lesió i a punt de tornar a jugar. Però tot això serà dimarts. Ara és el moment per la música. Gràcies per la seva atenció i bona nit. Au, Pasqual, que ara vius tranquil. Ara ets amo del teu temps. Au, Pasqual, que ara vius tranquil. Sense escola ni parlament. La parròquia està distreta per quan hi ha finançament. Au, Pasqual, que ara vius tranquil. Ja no passis per l'embut. Au, Pasqual, que ara vius tranquil. Ja no reu de cap xoc brut. La parròquia està distreta amb els collons de l'estatut. Pasqual, que ara vius tranquil, sense càrrec ni partit. Au, Pasqual, que ara vius tranquil, que el país ja l'ha servit. Mentre la crisi es recola, la roca del tripartit. Au, Pasqual, que ara vius tranquil, ja no tens els claus del pany. Au, Pasqual, que ara vius tranquil, pren torrons, cavall, xampany. Maneja firmaria, menja tot això que enguany. Vinga, tots junts, eh?